Un savi em va dir un cop que si em movia sota la pluja fent remolins no em mullaria, però aquest consell falla. Igual és que no ho faig prou bé. Al cap i a la fi, un ha de desempallegar-se de savis i seguir el seu propi criteri. A mi, per exemple, m'agraden els gossos, per les seves expressions de candor, de tendresa, de serenor. Per això no en tinc cap, perquè aquestes virtuts queden més paleses a les fotografies, així que col·lecciono fotos de gossos. Els gossos s'han de respectar, no es poden passejar amb les corretges convencionals, s'han de portar amb arnesos, o millor, vestir-los amb vestits inflables i portar-los com si fossin globus. Doncs sí, col·lecciono fotos de gossos i també vaig començar a col·leccionar joguines de la meva infantesa, dels anys 70, però vaig engrescar-me i vaig col·leccionar també joguines dels anys 60 i dels anys 50 i anar baixant, així que ara col·lecciono ossos de dinosaure. Bé, la vida és com un remolí i per més que et moguis a sota pluja, sempre t'acabes mullant.